Estàs pensant en comprar un dron en càmera i no saps ni per on començar? Ja sigui per fer fotos espectaculars, per gravar vídeos per xarxes socials o per crear contingut pels teus clients, en aquest vídeo t'explicaré algunes de les opcions més interessants per començar. Entrar al món dels drons és un tema apassionant, ho sé, però sé que també si estàs pensant en comprar-te un dron pots tenir molta confusió perquè al mercat hi ha moltes opcions, amb preus molt diferents i prestacions també molt variades. Però no te preocupis perquè en aquest vídeo t'ajudaré a triar el millor dron amb càmera per principiants, perquè puguis volar de manera segura i sobretot disfrutar de l'experiència. En un altre vídeo ja et vaig explicar què havies de tenir en compte a l'hora de comprar-te el primer dron, tenint en compte que cada persona té unes possibilitats diferents i també uns objectius diferents. Així que si encara no l'has vist, el trobaràs per aquí i fes-li un cop d'ull perquè t'ajudarà a tenir més clar quines coses has de tenir en compte abans de comprar-te un dron. Va, i dit això, anem a veure quins models es recoman que tinguis en compte a l'hora de comprar-te un dron. Veuràs que la majoria de drons dels que xerraré en aquest vídeo són de la marca DJI, però no pensis que estan patrocinant aquest vídeo, sinó que tot el que t'explicaré està basat en la meva pròpia experiència i t'aniré argumentant perquè crec que és la millor opció. Des del 2018 he fet servir drons d'aquesta marca i crec que són drons segurs i fiables, gràcies principalment a la tecnologia que incorporen i, a més, tenen una àmplia gamma de models que en general tenen una bona relació qualitat-preu. Sí, ja ho sé, sembla que estigui fent promo, però és que realment crec que és així. I excepte els drons de la marca d'Autel, però que els més econòmics comencen a partir dels 800 o 900 euros, per tant estan pensats a un públic més professional, DJI realment no té competència en els drons de gamma d'entrada. I tot i que això, com a consumidor, realment no ens interessa, també té una part positiva i és que a l'hora de triar serà molt més fàcil. I dit això, anem a veure els dos models de drons amb càmera més interessants que poden triar, els dos amb un pes inferior a 250 grams. No t'aniré donant els preus de cada dron, perquè això és una cosa que va canviar molt amb el temps i a més canvia molt d'una botiga a una altra, així que trobaràs un enllaç a la descripció d'aquest vídeo on podràs consultar tu mateix el preu de cada dron. El primer dron que et recomanaria és un model que acaba de sortir i precisament crec que per això també és molt interessant, que és el DJI Neo. Ve a ser la resposta d'aquesta marca al dron Hover Air X1, que s'ha fet molt famós darrerament, però que després t'explicaré per què no l'he inclòs en aquesta llista. El DJI Neo, pel preu que té, presenta una bona qualitat d'imatge i, a més, té les hèlices protegides, cosa que et permetrà volar de manera més segura, especialment si no tens gaire experiència. Tens l'opció, per una banda, de volar-lo únicament amb la mà o de comprar-te un radiocontrol a part per poder aprendre a pilotar-lo. Com que és petitó, a més, i té les hèlices protegides, podràs volar-lo, per exemple, en espais interiors i així t'evitaràs haver de complir la normativa que et vaig explicar en aquest vídeo. I, a més, tens l'opció de pilotar-lo en mode FPV, que així és una manera de provar-ho i veure si aquest tipus de pilotatge t'agrada i t'interessa sense que t'hagis de comprar un dron nou. La segona opció, que crec més interessant, és tota la gamma Mini de la marca DJI. Dins aquesta mateixa gamma tens preus i prestacions variades, com pot ser el Mini 4K, el Mini 3 o inclús algun model anterior, com el Mini 2 o el Mini 2 SE, que encara es poden trobar en algunes botigues. I si vols fer un salt de qualitat, pots mirar-te ja un dron com el Mini 4 Pro, que funciona exactament igual, però que té algunes prestacions més, com els sensors d'obstacles 360 o una càmera amb molt millor qualitat. I per què no inclòs en aquesta llista, com et deia abans, el Hover Air X1, que ara està tan de moda? Perquè tot i que s'assembli molt al DJI Neo i realment pugui ser divertit i puguis treure imatges originals, no et permet manejar-lo amb un radiocontrol. I si a la llarga vols crear bon contingut audiovisual, és important que comencis ja a manejar les palanques del radiocontrol. Pel mateix motiu he deixat fora de la llista el Rise Telo, perquè tot i que en teoria les especificacions posa que sí que es pot fer servir amb un radiocontrol, no he trobat informació fiable sobre quins radiocontrols són compatibles. De totes maneres, a la descripció d'aquest vídeo t'he deixat els enllaços perquè puguis xafardejar-los una mica, perquè crec que són també opcions interessants. Revisant diferents models per fer aquest vídeo, he trobat opcions més econòmiques com el Holystone o el Potensic T25, però realment pel preu que tenen i la qualitat d'imatge que he vist en diferents tests, crec que val més la pena invertir en un DJI. I si ara mateix no tens el pressupost per invertir en un d'aquests drons que t'he recomanat, realment m'esperaria abans de comprar-me un altre tipus de dron amb càmera, especialment si a la llarga vols crear contingut audiovisual de qualitat. En aquest cas, però, no et preocupis perquè tinc una alternativa que et pot interessar i, de fet, és el que vaig fer jo quan vaig començar a volar drons. Com ja t'he dit en altres vídeos, el més important per treure bones fotos i bons vídeos no és tant la càmera que tinguis o el dron que tinguis, sinó la teva habilitat com a pilot. És a dir, que com més bon pilot siguis, millor seran també els teus continguts, especialment quan estiguis gravant vídeo. I per això no fa falta tenir ni el millor dron del mercat ni la millor càmera, sinó que el millor que pots fer és començar a practicar, com abans millor, i dedicar-li moltes hores de vol. I per poder fer això tens dues opcions, o comprar-te un radiocontrol i practicar amb un simulador de vol,
o bé comprar-te un dron de jogueta sense càmera perquè puguis practicar inclús des de casa. T'he deixat, de fet, a la descripció d'aquest vídeo un enllaç amb el JJRC H36, que és el primer dron que vaig tenir jo, que és molt petitonet i que és ideal per volar en interiors. Això sí, vigila si el treus fora de casa i fa una mica de vent perquè no té gaire resistència. De fet, així és com el vaig perdre jo. Ara ja saps quins són, almenys per jo, els millors drons per començar aquesta aventura. Espero que aquest vídeo t'hagi estat útil i t'ajudi a trobar el dron ideal per tu. Si t'ha agradat aquest vídeo, recorda fer-li un like i subscriure't per no perdre't els propers vídeos. Adeu!